Hola, bon dia companys, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar una finca amb barbacoa i vivenda de 2 habitacions que ens ha portat un client nostre i és espectacular. Fixeu-vos, tenim una construcció de 70 metres, a part també té una zona de magatzem a la part exterior on poder deixar eines i demés, i estem damunt d'una parcel·la de 2.500. Aquesta té una entradeta que fa de saleta amb foc a terra, il·luminació natural, finestres, no es veu cap humitat de res. Fixeu-vos, és superxulo, té la cuina amb una taula de menjador aquí davant, la veritat és que bastant molt bé. Aquí teníem un mestre de la fusteria i està impecable. Tenim un petit quartet, tenim un quarto de bany com aquest que es veu, que és bastant gran, molt correcte, molt complet, i 2 habitacions. Una habitació amb el seu armari, el terra, com veieu, és tipus rústic, la barra, mira quina vista. Aquí per fer barbacoes amb els amics, ideal. La segona habitació també es podria viure, o sigui, és una finca que realment te permet viure. Pues ara ja teniu la vista ràpida, us convido a que truqueu al 973 10 22 86, demaneu més informació i us informem dels preus que tenim i d'aquesta nova oportunitat que ens acaba de portar el client. Moltes gràcies, companys.